A continuació, amb tots vostès, el Premi ENS de l'Associacionisme Cultural Català a la Persona. Doncs som-hi a conèixer el primer guardó d'aquesta vetllada, d'aquesta vesprada. Com veuen, la persona, aquesta persona que també ha posat el seu cor, la seva il·lusió, el seu temps, el seu esforç i sobretot aquest llegat per sempre més. Per tant, enguany, en aquesta 7a edició dels Premis Antoni Carner, el Premi ENS de l'Associacionisme Cultural Català a la Persona, per haver contribuït poderosament a introduir la recerca en cultura popular a les universitats i així dignificar-la com a objecte d'estudi científic, el jurat ha acordat lliurar el Premi ENS de l'Associacionisme Cultural Català a la Persona a Josefina Roma i Riu. Josefina Roma, que ha estat professora d'Antropologia durant més de 40 anys a través de la revista d'Etnologia Cultural i Caramella, que ha compartit totes les seves reflexions sobre religiositat popular, ritus de pas, el component transgressiu d'aquesta festa o l'impacte del turisme en les celebracions. També ha destacat en la reivindicació de dones folcloristes, com ara Sara Llorenç o Palmira Giacchetti. Josefina Roma i Riu, el nostre premi, aquesta 7a edició de l'ENS. L'enhorabona, Josefina Roma i Riu. Unes paraules, si és tan amable. Salut! Bon vespre a tothom i moltes gràcies per haver pensat en mi per atorgar-me aquest preuat guardó. Tot i que penso que us heu saltat molta gent que ho mereixia més que no pas jo. En els nostres estudis d'antropologia ens vam acostumar a pensar que havíem d'estudiar els pobles llunyans i ben diferents a nosaltres, però en això era una falòrnia, perquè els nostres pobles també mereixien ser estudiats, però hi ha una rondalla hassídica que ens pot aclarir aquest fet. Es conta d'un rabí de Cracòvia, molt pobre, que va tenir un somni recurrent una i altra nit, que li deia que en el pont de Varsòvia hi trobaria un tresor amagat. Com que era molt pobre, va decidir anar-hi i un cop arribat al pont es va passar tot el dia esperant a veure si es descobria el tresor. Al capvespre, un soldat que feia la guàrdia en aquell lloc li va preguntar què feia i què esperava en aquell pont. Llavors el rabí li va contar el seu somni i el soldat li va dir: no cal fer cas dels somnis, jo mateix somio a vegades que sota l'estufa d'un rabí de Cracòvia hi ha enterrat un tresor. En sentir això, el rabí es va acomiadar i en arribar a casa seva es va posar a excavar sota l'estufa i efectivament hi havia un tresor que li va permetre viure bé tots els seus dies. Aquesta narració ens fa veure com anar lluny ens ha de servir per trobar el tresor a casa nostra. Això és el que finalment han entès els antropòlegs, tornar al que els antics folcloristes havien mirat, però sempre com una etnografia del desig, esperant trobar un tresor dels avis dels que només ens quedaven ressualles. En això es feia com aquell acudit en què la família només menjava pa el dia d'abans i un fill li pregunta a la mare: «Mare, quan menjarem el pa d'avui?» I ella li va dir: «Demà». No ens cal furgar només en el passat, el present és ple d'ensenyaments i de sorpreses. Davis, quan va estudiar l'antropologia del Mediterrani, va dir que aquí servia per oposar-se als grans estats, tot ressaltant les diferències locals. Això van començar a fer els folcloristes, però avui dia, amb més informació de treballs de fets a tot arreu, ens tornem a trobar amb les nostres cultures per valorar-les i entenent-les com el nostre patrimoni que hem de passar a les noves generacions i no com a ressualles del passat, sinó com a patrimoni viu, sense complexes al davant dels nouvinguts, perquè entre tots puguem construir el futur. Em fa molta il·lusió perquè encara que es pugui pensar que és un botó per tancar una trajectòria vital, no m'ho prenc així jo. Fent-me participar en aquest premi de qui va remoure el món associatiu i la recerca de la cultura popular,
El que feu és donar-me una empenta perquè no em senti satisfeta ni cansada. És dir-me que això significa que he de continuar la meva tasca fent-ho tan bé com pugui, perquè el premi és un esperó per al futur, encara que no sé quant temps em quede, però ha de ser ple, per a que no us empenediu d'haver-me'l donat. Així que d'avui en endavant ja puc cuitar a fer força feina i fer-la ben feta. Només així es tindrà sentit que m'hagueu tensat a l'obra d'Antoni Carner. Voldria acabar amb una albada, tal com a Graus acostumem a fer. Aquest premi que em doneu és per a mi una guia per a seguir treballant encara més embranzida. Encara més embranzida, aquest premi que em doneu. Adeu, amics, moltes gràcies pel regal que avui em feu. Espero no us decebre i treballa de valent, i treballa de valent. Moltes gràcies. Josefina Roma Riu, la persona, l'artista, la folclorista, magnífica. I aquest Premi de l'ENS de l'Associacionisme Cultural Català a la persona per Josefina Roma i Riu, que ens ha acabat concedint tota aquesta jota, també aquest sentir que ens ha emocionat. Comencem aquests Premis Antoni Carner emocionadíssims al sentir aquestes paraules d'una dona, tot coratge per aquesta cultura popular, per aquest folklore. Per molts anys, Josefina, continuï així.